Avui estem fent el programa des del casal camprodoní de Camprodon, just al peu de les pistes de Vallter 2000. Bueno, moltes gràcies a la Vall de Camprodon per haver-nos acollit un dia més fent el matí la mare que el va parir a Camprodon i a Vallter 2000. Gràcies, adeu-siau!